Abans d'acabar, vos volem mostrar unes imatges que ens acaben d'arribar a la redacció. I és que Felanitx ha viscut avui cap vespre un concert molt especial. Transformacions, el cor Ciutat de Mallorca, la jove orquestra Illes Balears i el cor català Cantus Firmus ja han estrenat el Requiem Eternal Light de l'autor de bandes sonores britànic Howard Goodall. Ha estat al convent de Sant Agustí, il·luminat per a l'ocasió i sense un banc buit. Pròximament, aquestes formacions repetiran el concert a la cripta de la Sagrada Família i també a la localitat barcelonesa de Centelles. Amb aquest concert tan especial i tan espectacular, vos deim adeu per avui. La informació per a tornar demà a partir de les 2 del migdia. Que passeu un bon vespre. Adeu.